aquella primera lectura iniciàtica va ser decisiva, entre altres coses perquè jo no sabia que es podia ser poeta de la manera com ho era ell, no? És a dir, per primera vegada llegia un poeta que era un poeta intel·ligible, que parlava de les coses que a mi m'interessaven i que a més ho feia amb una prosa, quan escrivia en prosa i amb una llengua meravellosament tersa, fantàstica, clara, exacta, estupenda. Primer descobreixo la seva poesia abans que s'edités Les persones del Verbo, o sigui que eren l'edició que es va fer a Mèxic de Moralidades i Compañeros de Viaje, que es va fer aquí, en fi, diverses coses. Com va passar el Pere Gimferrer, doncs jo crec que devia ser el primer any de la facultat. Aleshores, era un poeta que llegia amb veneració i després vaig conèixer l'any 69, 70, sobretot a partir del 70, y que vaig tractar d'una manera asidua durante 20 años. Bueno, lo que pasa es que el vínculo era un vínculo familiar, entonces yo a mi tío lo veía sobre todo en celebraciones familiares, y a lo mejor en verano, cuando estábamos en casa de mis abuelos, y entonces el vínculo pues era muy normal, muy familiar. Mi tío era un gran conversador, en ese momento pues tenía 34 años. Y ese poema era No volver a ser joven, ¿no? Entonces entró justo en la edad adecuada y en el momento adecuado. Yo aluciné muchísimo con el tema, aluciné mucho más cuando lo canté, porque se convirtió, y ya lo es, en un tema clásico del repertorio que yo hago. Que la vida iba en serio, uno lo empieza a comprender más tarde. Como todos los jóvenes yo vine a llevarme la vida por delante. Como todos los jóvenes yo vine a llevarme la vida por delante. Dejar huella quería y marcharme entre aplausos. Envejecer, morir, eran tan solo las dimensiones del teatro. Envejecer, morir, eran tan solo las dimensiones del teatro. Neix a Barcelona l'any 1929. Els seus pares, vinculats al sector financer i als negocis d'ultramar, s'havien establert a la ciutat procedents de Castella. El petit Jaime passà la Guerra Civil a Nava de Asunción, Segòvia. Sí. Naturalment, quan un comença a fer periodisme, el primer que fa és intentar aprofitar el periodisme per conèixer la gent que li interessa conèixer, no? Això és una de les grans virtuts, de les poques virtuts que té aquesta professió. Jo, quan vaig començar a treballar en el món de la premsa, el primer que vaig pensar és que tenia que fer una entrevista a Jaime Gil de Biedma, no? I així va ser. L'apropament va sortir, diguéssim, potser d'una manera més personal que no literària. Vull dir, perquè el Jaime tenia una faceta molt inusual, que era una gran generositat amb la gent jove. I aleshores, doncs, si no lligaves malament i si lligaves, estupendo, no? I jo recordo la primera vegada així que vaig anar a casa seva era per fer una entrevista d'una sèrie que en aquella època vaig començar a fer el Teleexpress, que jo feia una entrevista que era de 24 hores con, i era explicar la vida d'un personatge durant 24 hores. I feia les fotos la Colita, que ja era molt amiga d'ell. Llavors vam anar a fer l'entrevista un dia, doncs a les 7 de la tarda a casa seva, vam prendre unes copes, vam dinar, vam sortir d'allà a les 6 del matí. Vàries, o li vaig fer una amb moltes, amb 2 o 3 sessions de moltes hores, i després el vaig saludar ocasionalment unes quantes vegades, però aquelles hores al seu pis de Maestro Pérez Caballero, que no sé com es diu ara, deuen dir igual,
formen part de les lliçons literàries potser més importants que he rebut mai, no? Va ser excepcional conèixer-lo. Aleshores em vaig trobar a l'Espartà que tenia que escriure una cosa que ni tenia la lletra i vaig tenir que trucar i dir, mira, perdona Jaime, però no tengo entrevista, no te preocupes, vuelve. I llavors vaig tornar l'endemà a dinar i ens va passar altra vegada el mateix. I llavors, clar, a partir d'allà ja el que va néixer va ser una relació personal i una amistat que va durar més de 20 anys. Era divertidísimo, hombre. Estar con él hablando era muy divertido. Y yo recuerdo esa escena. Yo recuerdo una escena en una biblioteca, él perorando, no me acuerdo sobre qué, pero bueno, sobre todo, y todos los que más o menos eran de mi edad, todos extasiados con las cosas que contaba. Y además a él le gustaba mucho hablar, le gustaba escucharse, hablaba muy bien, era muy entretenido. Entonces creo que hay muchas cosas que en cierta manera nos unen. Y aparte, con el paso del tiempo he ido conociendo gente que lo ha conocido, que ha estado con él. Y he podido en cierta manera saber un poco más de él. Ha sido una putada que no lo haya conocido en vida, de verdad, una gran putada. De todas maneras, siempre tengo el cuadro que me regaló una vez Colita, una de sus fotos, y la tengo en casa. Cursa el batxillerat a l'Institut Lluís Vives a Sarrià i la seva primera joventut estarà marcada pels estius a Castella i la vida burgesa barcelonina. Vetllades al Liceu, natació, tennis i equitació al Club d'Apolo. Quan un és un poeta de la magnitud i de la categoria de Jaime Gil de Biedma, la poesia és un instrument de coneixement del món molt precís. Insisteixo, no crec que s'hagi descrit millor el franquisme que en un poema de Jaime Gil que es diu Noche triste de invierno, de 1957, definitivamente parece confirmarse que este invierno que viene será duro. O no crec que hi hagi una reflexió de tanta categoria i de tanta intensitat emocional sobre Catalunya i el mestissatge català que el poema aquell meravellós en el qual ell, des del ventre de la seva mare, recorda un viatge dels seus pares per la muntanya de Montjuïc i parla dels xarnegos, dels totolvells, de tot el que acabarà conformant, d'alguna manera, la Catalunya moderna, no? Sean ellos, sin más preparación que su instinto de vida, más fuertes al final que el patrón que les paga y que el saltadauleig que les desprecia, que la ciudad les pertenezca un día, como les pertenece esta montaña, este pedazo de anfiteatro de las nostalgias de una burguesía. Carlos Barral, Valente o José Agustín Goytisolo, no? Doncs que eren els que, tot i arrencant d'una problemàtica històrica i política molt paral·lela, clar, perquè era la mateixa el que diríem els poetes ideològics del realisme social, al mateix temps feien uns plantejaments estètics que era el que ens interessava a nosaltres. Cuando a él habla de su experiencia de la guerra, pues en el fondo yo, claro, no viví ni la posguerra ni nada, pero el ambiente era el mismo, ¿no? Y era un mundo idílico, bucólico, que él refleja muy bien en el poema de Rivera Los Alisos, un poco la decepción que lleva luego cuando te haces maduro, que de pequeño te has creído que es que toda la vida va a ser así. Y entonces, pues luego te das cuenta que no, y eso te crea un cierto resentimiento hacia lo que te habían hecho creer que iba a ser la vida, que luego no es así, ¿no? Porque realmente la vida luego es mucho más decepcionante y mucho menos acogedora que era aquella casa i que era aquell mundo, no? I després hi havia fonamentalment un altre tema, que era l'amor. Jo crec que en tota la gran poesia en llengua espanyola, que a més és una poesia on hi ha grans poetes lírics i grans poetes que han tingut l'amor com a tema, Jaime Gil de Biedma és un dels grans poetes en parlar de l'amor, sens dubte. Porque son ya 6 años desde entonces, porque no hay en la tierra todavía nada que sea tan dulce
habitación para dos, si es tuya y mía, porque hasta el tiempo, ese pariente pobre que conoció mejores días, parece hoy partidario de la felicidad. Cantemos alegría y luego levantémonos más tarde como domingo, que la mañana plena se nos vaya en hacer otra vez el amor, pero mejor, de otra manera, que la noche no pueda imaginarse, mientras el cuarto se nos puebla de sol y vecindad tranquila, igual que el tiempo, y de historia serena. Entonces, quizás Gil de Viedma sí que entronca perfectamente en eso, ¿no? En la gente que vive una serie de cosas en su vida, o vive de una manera muy determinada, y llega un momento en que empieza a hacerse preguntas, ¿no? Yo creo que Gil de Viedma quizás se puede entender mejor cuando estás en el momento en que ya no haces preguntas, sino que las respuestas te empiezan a dar en la cara, ¿no? I jo crec que Gil de Viedma entra justo en ese moment, no? Deia la seva veritat poètica, ho he dit abans, ell només parlava, és a dir, no feia el fatxenda com ridículament doncs, ens tenen acostumats infinitat d'escriptors d'aquest país i de tots els països, i ell no, ell doncs, aspirava humilment a compartir les seves experiències amb els altres. Havia triat la literatura perquè li semblava que bé, era el que millor podia fer, no? Bé, aquest compartir, aquest ensenyar-nos què és la vida, és a dir, igual que t'ensenyen els pares doncs, a caminar o t'ensenyen a parar-te davant d'un semàfor vermell, bueno, doncs ell feia la seva cartografia sentimental o la seva cartografia poètica doncs, amb aquesta humilitat i amb aquesta poderosíssima voluntat de convicció. No? L'any 1946 ingressa a la Facultat de Dret i allà entra en contacte amb Carlos Barral, Joan Reventós, Alberto Oliart i Antoni Senillosa, amb els quals assisteix a un seminari d'economia que dirigeix Fabià Estapé. Coneix també Josep Maria Castellet, que l'introduirà en el realisme crític. Jo no sé per què un escriptor de cop deixa d'escriure, no sé per què. Tampoc ho sé en el seu cas. Ell era un escriptor molt pròxim a la perfecció. És a dir, a veure, és molt difícil trobar frases de Jaime Gil de Viedma mal fetes, en la seva prosa. És molt difícil trobar versos desequilibrats en Jaime Gil. O sigui, Jaime Gil de Viedma, a part de que era un home, era un poeta commovedor, profund, agudíssim, d'una gran intel·ligència, d'una gran cultura. Quizá hubiera que decir algo más sobre eso, sobre no escribir. Mucha gente me lo pregunta, yo me lo pregunto. Y preguntarme por qué no escribo inevitablemente desemboca en otra inquisición mucho más azorante. ¿Por qué escribir? Al fin y al cabo, lo normal es leer. Amb això realment estic d'acord. Lo natural és llegir, deia ell, i és cert, no escriure, no? A més, ell era un home d'una obra poètica, anava a dir breu per lo que avui s'escriu, no? Vull dir que els poetes, els novel·listes, se senten obligats a fer un llibre a l'any. Vull dir, clar, això és una cosa nova. Que el Jaime, doncs, això, vull dir, mai va escriure per imposició ni per deure de treure un llibre cada X temps, ja no diguem cada any, però ni cada 3, no? Però clar, com ell deia, San Juan de la Cruz tiene una obra breve. Me provocó mucha curiosidad el hecho de que dejara de escribir. Ahora lo entiendo más, en aquella época no lo entendía. No lo entendía porque sobre todo me deprimía mucho pensar que podías llegar a los 35, 40, 45 años y dejar de pasarte nada que te moviera lo suficiente el alma como para escribirlo, si tú eras un escritor, o para pintarlo si eres un pintor.
suposo que, malgrat la lleugeresa i inclús la certa frivolitat amb la qual ell assumia el seu ofici de poeta i d'escriptor en general, doncs suposo que aquesta poderosa musculatura de la seva escriptura, aquest poder intern que tenia, doncs era també una qüestió dura de dur a terme, no? Malgrat que ell la disfressés amb aquella mena insisteixo, d'elegància de dir jo escric els poemes a la dutxa, bueno, etc. Però potser eren moltes dutxes i potser eren dutxes realment molt intenses, no? I per tant, potser doncs, es va cansar de dutxar-se, no? I entenc que potser dutxar-se era un ofici duríssim per ell. Des de l'any 1955 treballa a Tabacos de Filipines, primer com membre de l'equip de l'assessoria jurídica i posteriorment com a assessor personal del president de la multinacional, Manuel Meller. Yo a lo largo de mi vida me he encontrado con gente que conocía la obra de mi tío en los sitios más extraños y además siempre me ha extrañado porque, bueno, en casa pues era mi tío. Entonces sí, además escribía, pero era mi tío. Y realmente en aquella época te extrañaba mucho, sobre todo yo en la época de Franco, recuerdo que era rarísimo encontrabas gente que conocía la obra de mi tío y gente que admiraba mucho a mi tío. Que la vida iba en serio, uno lo empieza a comprender más tarde. Como todos los jóvenes, yo vine a llevarme la vida por delante. Dejar huella quería y marcharme entre aplausos. Envejecer, morir eran tan solo las dimensiones del teatro. Pero ha pasado el tiempo y la verdad desagradable asoma. Envejecer, morir, és l'únic argumento de l'obra. Els grans escriptors, i ell és un d'ells, doncs passa això. Estan instal·lats a la teva vida i llavors un dia amb un cafè o un matí o un insomni o en qualsevol moment doncs obres la caixeta aquesta perquè ho necessites, és com prens un específic, no? Bueno, doncs avui necessito Gil de Biedma i ja està, i ja estarà sempre. Mira, curiosament, aquest poema, quan abans he explicat que vaig anar a fer l'entrevista i que el dia següent vaig tenir que tornar, bueno, doncs, després de l'entrevista que vam estar xerrant, recordo que em va ensenyar aquest poema, que es diu Conversación. Los muertos pocas veces libertad alcanzáis a tener, pero la noche que regresáis es vuestra, vuestra completamente. Amada mía, remordimiento mío, la nuit se túa cuando estoy solo y vuelves tú, comienzas en tus retratos a reconocerme. ¿Qué daño me recuerda tu sonrisa? ¿Y cuál dureza mía está en tus ojos? ¿Me tranquilizas porque estuve cerca de ti en algún momento? La parte de tu muerte que me doy, la parte de tu muerte que yo puse, de mi cosecha, ¿cómo poder pagártela? Ni la parte de vida que tuvimos juntos. ¿Cómo poder saber que has perdonado, conmigo sola en el lugar del crimen? ¿Cómo poder dormir mientras que tú tiritas en el rincón más triste de mi cuarto? Malalt de sida, mor a Barcelona el 8 de gener de 1990. La seva trajectòria com a poeta havia acabat molts anys abans, potser perquè de la vocació literària en va destacar la passió per la lectura, o potser perquè, com ell mateix va dir, yo creía que quería ser poeta, pero en el fondo quería ser poema. Bolero para Jaime Gil de Biedma. A ti te ocurre algo. Yo entiendo de esas cosas. Hablas a cada rato de gente ya olvidada, de calles lejanísimas con farolas a gas, de amaneceres húmedos, de huelgas, de tranvías. Cantas horriblemente, no dejas de beber y al poco estás peleando por cualquier tontería. Yo que tú, ya arrancaba a que me viera un médico, pues si no, un día de estos, en un lugar absurdo, en un parque, en un bar, o entre las frías sábanas de una cama que odies, te pondrás a pensar, pensar, pensar. Y eso no es bueno nunca, porque sin darte cuenta te irás sintiendo solo
igual que un perro viejo, sin dueño y sin collar. La veritat és que el silenciament de Jaime Gil de Biedma, la seva mort prematura i el seu silenciament anterior, va ser una gran tragèdia per la cultura espanyola. No és veritat que no hi hagi homes imprescindibles, n'hi ha homes imprescindibles, per supost. Jaime Gil de Biedma era un home imprescindible i moltes vegades jo i en general crec que molta gent d'aquest país se a faltar la seva veu. Y nosotros lo único que hemos hecho es, en cierto modo, pues creernos con el derecho de decir, señores, esto existe, ¿no? Porque creo que la poesía es lo único, es la ecología del arte, ¿no? En estos momentos es lo único que nos puede quedar, ¿no? Al menos todavía no está contaminada, ¿no? Yo creo que cualquiera que no lea la obra de Jaime Gil de Biedma se está perdiendo un montón de sentimientos y de reencuentro con sentimientos que él ha tenido y de reencuentro con ideas que él ha tenido en algún momento de su vida, que le va a gustar volverlas a encontrar y que le va a gustar volver a sentir aquello que en un momento dado sintió. Jo crec que la gran poesia no la llegeixes no només una vegada, precisament és gran i es converteix en clàssica perquè hi tornes i tornes i tornes i cada vegada hi trobes més coses.